Bon dia, anem a veure avui com crear una drecera d'escriptori. Una drecera d'escriptori és el mateix que li diuen un accés directe. Un botonet que posarem aquí i quan l'apretem anirà cap a una pàgina web o cap a un document de l'ordinador. És tan fàcil com botó dret on la vulgui crear, clic a crear i aquí apreto drecera. Ara em diu què és el que vull apuntar, que quan faci clic on vull anar a parar. Si vull que vagi a parar algun programa de l'ordinador o alguna cosa de l'ordinador, puc donar-li a navega i seleccionar. Per exemple, si faig clic a l'Anki, es convertiria en una drecera que apuntaria al programa Anki. Però no vull això. És més útil una drecera a una pàgina d'internet, per exemple, http, recordeu que les adreces d'internet comencen http, i posem aquí, per exemple, youtube.com/competic. Li dono a siguiente i això serà el títol, el nom que tindrà la drecera. Si no deixo tres es dirà drecera d'internet nova i generarà confusió. Poso, per exemple, vídeos competic. Finalitzar. Doncs ja ho he creat, això és la drecera dels vídeos de Competic. Per comprovar que funciona, clic i s'obre el navegador i vaig a parar a la pàgina que estava apuntant. Llavors, l'he escrit a mà. L'altre truc que puc fer és copiar d'aquí, copiar l'URL d'aquí. O sigui, quan creo una drecera, copio això, botó dret, copiar. O sigui, aquí, botó dret, crear drecera, i ara he fet copiar de l'adreça, podria fer aquí, botó dret, pegar. Però una cosa que heu de tenir en compte és que si esteu compartint un document, per exemple, de Google Drive, assegureu-vos d'haver donat permís a gent que no sou vosaltres per obrir-lo. Per si feu una drecera d'un document que només és vostre, les altres persones no el podran accedir. Llavors, és recomanable fer compartir, i ara li donem aquí copiar enlace, de manera que sigui solo las personas, no, cualquier persona con el enlace sigui lector. I em sembla que hi ha un altre vídeo on parlo una mica de com compartir documents del Google Drive. Ara només volia que quedés clar que si compartiu un document és important que sigui públic, perquè si no, no servirà de res compartir-lo. O sigui, si feu una drecera o un document que no és públic, que no està compartit, doncs no funcionarà. Llavors, ara ja he copiat aquella adreça, vaig aquí, crear, drecera, enganxo aquí la URL, que és així de llarga, siguiente, i aquí li dic, això que era dossier competic. Finalitzar. Doncs ja tinc les dues dreceres. Aquesta punta on veiem abans i aquesta punta al dossier. Doncs per avui ja estaríem. Vinga, fins a propers vídeos. Adéu.